Bueno, pues molt bé, iniciem aquesta segona part de la taula amb la Pilar, la Pilar Maria, Pilar Maria. Pilar Maria Esteras Casanova. Parlem-ne, posada en marxa d'un bloc de pediatria a l'atenció primària. Moltes gràcies, Pilar. Bé, doncs, bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria agrair a l'organització l'oportunitat que ens han donat per poder explicar la nostra experiència de la posada en marxa del nostre blog, que es diu Parlem-ne. És un blog sobre pediatria i l'hem posat en marxa a Badalona Serveis Assistencials, que és una empresa que evidentment dona assistència sanitària i és una empresa d'atenció sanitària integral que gestiona 7 àrees bàsiques, l'Hospital Municipal de Badalona i el Centre Sociosanitari del Carme, també de Badalona. Aquesta proposta de Parlem-ne, de fer un blog, és una proposta una mica antiga, però aleshores, com que fa bastant de temps d'aquesta proposta, pensaven des de l'equip de pediatria en fer una pàgina web. Encara no hi havia gaires blogs quan pensàvem en això. Ens van faltar una mica suport tècnic i per tant no ho vam fer. Però fa poquet temps, fa un any o un any i pico, des d'altres departaments de la nostra empresa va haver també l'interès de crear algun tipus d'eina que donés l'oportunitat d'una altra via de comunicació amb la nostra població. I així va ser com va néixer Parlem-ne. Per tant, els objectius que ens vam plantejar des del començament va ser oferir a famílies amb fills menors de 15 anys una informació de qualitat, fiable, accessible, que poguessin fer servir quan els hi anés bé una mica des de casa, però a més que ens oferís a nosaltres també la possibilitat d'aquest feedback per part de la nostra població. De manera que així nosaltres també coneixeríem millor la nostra població i podríem conèixer les seves necessitats i apropar-nos una miqueta més amb ells. No? I també, si això sí que també ho volíem, diguem, dintre dels nostres objectius, no hem pretès en cap moment substituir la visita presencial, sinó senzillament oferir aquesta informació que sí que pogués ajudar les famílies a prendre en un moment donat una decisió o senzillament estar més informats. Tot això ho vam posar en marxa a poc a poc. Podríem dir que hi va haver 3 fases, no? Més o menys. La primera fase va ser de creació de l'eina. Aquesta primera fase, informàtica, el Departament d'Informàtica i de Comunicació van treballar de valent i van ser els que van construir pròpiament el blog. A l'equip de pediatria eren els que dèiem mira, voldríem fer aquest tipus d'informació d'aquesta manera i tot això, i ells anaven una mica fent sobre aquests requeriments que nosaltres els hi transmetíem. I també des de l'equip de pediatria, molts de nosaltres no estàvem ben bé familiaritzats del tot amb aquest tipus d'eines i per tant vam necessitar unes sessions formatives. I es van anar fent reunions una mica per poder tirar-ho tot això endavant. A continuació ja es va fer una prova pilot, es va fer un portal de proves intern perquè els editors poguéssim anar practicant, poguéssim anar jugant una mica a penjar articles, a contestar comentaris i tot això. També es va establir un calendari ja de publicacions i es va assignar cada article amb el seu editor. I es van definir unes normes mínimes i bàsiques de publicacions. També es va posar en marxa o es va crear un correu pel blog, que aquest correu el que pretenia una mica era oferir un altre canal també a la població, perquè si algú potser no volia fer un comentari directament públic dintre del blog, que tingués ocasió de fer-lo per aquesta altra via. I també un grup de correu intern per poder-nos comunicar entre nosaltres, ja que, donat que som 7 àrees bàsiques, hi ha una mica de dispersió geogràfica i això també facilitaria el treball en equip i la comunicació. I ja per fi, a l'octubre d'aquest any passat, fa 6 mesos, vam posar ja en marxa el blog.
amb les premisses bàsiques de que havíem de fer una publicació quinzenal i que la resposta dels comentaris que anés fent la població s'havia de fer en un termini màxim de 48 hores. Per tot això, doncs, també hem continuat i continuem fent reunions periòdiques per anar millorant i també es va fer un programa de difusió. El programa de difusió, doncs, va ser bastant variat, van posar cartells informatius a les sales d'espera, van fer hostalonaris d'octavetes per repartir en els usuaris quan venien a la consulta, van fer contacte amb altres blogs que tracten matèries similars, van fer notes de premsa, intervencions a mitjans de comunicació, difusió en xarxes socials del tipus Facebook, Twitter i també presentació una mica del teixit social proper de la nostra ciutat. Per fer tot això, doncs, hi ha un equip força nombrós de persones. Per una banda està l'equip de pediatria, pràcticament la totalitat de l'equip de pediatria, tant pediatres com infermeres, de les 7 àrees bàsiques, i els autors, bueno, cadascú d'aquests components de l'equip podia una mica escollir quina era el seu grau d'implicació en el blog, si es voldria implicar molt o no gaire. Ja que era una línia de treball per tot l'equip, doncs que cadascú pogués dir, pues mira, jo a mi em ve més de gust, faré més coses, o a mi no em ve tant de gust, faré menys. Diguem que els que menys implicats haurien d'estar serien els autors. Els autors podia ser qualsevol professional de l'equip de pediatria i el que feia era senzillament escriure l'article. I a més podia escollir de quin tema volia escriure aquest article. Els editors, diguem que seria el següent grau d'implicació, és un grup de 10 professionals, pediatres i infermeres de pediatria, que el que fan és revisar aquests articles, aprovar-los i publicar-los en el blog i també donar resposta a possibles comentaris dels usuaris. I després, doncs, tenim la moderadora, que és la persona que fa el calendari de publicacions i que vetlla perquè aquest calendari s'acompleixi i perquè es vagin fent els comentaris, o sigui, els comentaris que faci la població, doncs, siguin contestats en el moment que cal contestar-los, etc. I assigna cada article, cada editor, bueno, és una mica una feina com de coordinació. I d'altra banda, darrere de tot això, que seria la part més visible, doncs hem comptat amb la col·laboració indispensable, doncs, d'altres departaments, del Departament d'Informàtica, que ha resolt totes les incidències tècniques, i el de Comunicació, Salut Pública que ens ha donat molt suport en tot moment, que ens ha fet moltes suggerències de millora i que també donen resposta, per exemple, als comentaris que hi ha al correu del blog, etc. Els resultats una mica en números, doncs els tenim aquí, 28 autors, perquè ja dèiem que, doncs, era pràcticament la totalitat de l'equip, que han fet un total de 50 articles. Hem tingut més de 3.200 entrades des de que vam començar, 14 comentaris dels usuaris amb les seves corresponents respostes, a part, 4 missatges al correu del blog i 25 entrades a mitjans de comunicació i xarxes socials. I, bueno, com que una imatge val més que 1.000 paraules, doncs jo voldria que féssim una ullada molt ràpida en el blog. Ui. Ara sembla que sí. Mira, aquí el tenim. Bueno, aquí tenim, doncs, el nostre blog. Tenim l'últim article que s'ha publicat, ara recentment, però, bueno, n'hi ha molts de tots, per tots els gustos, eh? Com podeu, baixo una mica perquè veieu una miqueta així de tot. Hi ha de tots els gustos, eh? Hi ha sobre malalties, hi ha sobre temes més socials, hi ha sobre temes més d'educació sanitària, etc. També tenim un apartat que es diu En xarxa, que incloem, doncs, alguns enllaços amb altres pàgines web o amb altres blogs que tracten també temàtiques similars. I bé, i es pot fer funcionar en resumides comptes, doncs, com qualsevol altre blog. Tampoc em vull estendre molt més. Sí que us aconsello, doncs, que hi feu alguna ullada, si teniu temps en algun moment, o si voleu doncs, bueno, difondre-ho, doncs estarem encantats, evidentment. I, bueno, una mica les conclusions després de tots aquests 6 mesos, doncs, és que el nostre blog ens ha semblat una eina força útil, una bona eina per poder arribar a la nostra població d'una altra manera, fent servir les noves tecnologies, que la implicació dels departaments d'informàtica, salut pública i comunicació ha estat indispensable,
que no hauríem pogut fer res sense ells. Que ha tingut molt bona acollida per part de l'equip de pediatria, tothom ha participat bastant a gust, i que també hi ha hagut bona acollida per part de la població. I nosaltres pensem que una mica tot això també ha estat en part gràcies a dues estratègies que es van fer servir, que pensem que és el que realment ha fet possible també aquest bloc. I és que la línia el fet que es constituís com una línia de treball de l'equip de pediatria ens ha permès tenir un volum d'articles i una qualitat d'articles, i a més també el fet que cadascú pogués escollir el seu grau d'implicació i fins i tot de quin tema volia parlar, pensem que també ha estat important perquè l'equip se sentís bé i no ho sentís com una cosa molt imposada i molt farragosa, una feina afegida que moltes vegades es poden viure així aquests nous projectes. I l'última conclusió és que hem de continuar treballant per continuar millorant el bloc, que estem ara, per exemple, treballant en millorar una mica més, completar les normes de publicació i fer un circuit d'incidències. Tenim ja pràcticament l'acreditació com a pàgina web acreditada del Col·legi de Metges de Barcelona. També estem col·laborant amb altres agents que es dediquen a la infància dintre de la nostra ciutat i continuem també fent difusió, per exemple, comunicant a tots vostès en sessions com la d'avui. Moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies, Pilar. Ara el doctor Xavier Borràs, de Sant Pau, parlarà sobre la mobilitat, que no morbilitat, de la informació clínica, del despatx del metge a la capçalera del pacient. Primer, abans de tot, unir-me a les felicitacions per aquest desè aniversari del Fòrum CIS. Tots els que... jo soc que costa portar coses d'aquestes i és pesadíssim, avorridíssim, i si no fos per aquestes trobades que fan estímul, de veritat, us felicito per mantenir aquest estímul que crec que fa falta per intercanviar molta informació. I després, agrair la possibilitat d'explicar-nos una miqueta, això no és una comunicació simple d'explicar tecnologia, sinó una miqueta de com estem i quines coses a l'hospital. Mobilitat és la paraula de moda. Hi ha congressos mobilities, inclús capitals de la mobilitat, però i això com es viu en un ambient concret hospitalari? Aleshores, m'agradaria explicar-vos una miqueta com hem funcionat nosaltres. El cert és que els metges, des de fa molt temps, i infermeres també, cada vegada més tenim més i més informació. Abans que això era molt fàcil, però ara no datos dels pacients, datos estadístics, datos de l'hospital, datos... Contínuament tenim una informació i que cada dia ens avalanxa més. Això fa que la pregunta que fan els metges, hem passat del model del metge clàssic, el metge clàssic vol dir 50 anys, en el qual parlàvem amb el pacient, l'examinàvem, pensàvem, i alguns inclús els tractàvem, a un model en el qual el metge modern, a part d'aquestes coses, té que demanar proves, té que mirar el resultat de les proves, té tasques administratives, té que moure per tot arreu a buscar resultats, a parlar amb un altre, ara canvio un lloc, ara vaig a la sala, vaig a un... I ara viatjo de congrés, també, tot, i... i hi ha un treball d'equip perquè els metges ja no treballem sols. Això, com que el temps no es pot estirar, vol dir que el reste de les coses es fan més petites, entre elles la de pensar. O sigui, penseu que el temps de pensar cada vegada és més reduït. Quan van aparèixer les TIC, les tecnologies de la informació i la comunicació, perfecte, apliquem tecnologies i aquí trobem la solució, de manera que el metge actual, si aconseguim que demanar test ocupi menys temps, que trobar i veure els tests ocupi menys temps, que les tasques administratives, i aquí ja no soc tan optimista, siguin més reduïdes, que la mobilitat, els passejos que ens donem i les búsquedes d'un cant per l'altre siguin més curtes i podrem dedicar més temps al que realment creiem que és bo per l'assistència. Tornar a pensar, tornar a veure el pacient, tornar a treballar en equip. I per això, encara que l'evolució dels temps d'informació... sembla fàcil, sanitat, això no ha sigut tan fàcil. Aquesta fotografia, m'agrada ensenyar-la, està publicada en el British Medical Journal, una revista molt sèria, l'any 2005, no fa tant, i és com era el directori
de búsqueda d'informació dels serveis mèdics d'un hospital de Londres molt famós. Aquest hospital ara ja no hi és, però podeu veure que l'any 95, no fa tant temps, aquest era el sistema d'informació que tenia i sobretot els paperets aquí per recordar el doctor tal on estava i quines feines es tenien que fer. Amb això hem evolucionat i hem arribat a les estacions de treball clínic. Estacions de treball clínic, ara ja qui més qui menys té la seva i va juntant coses, doncs, hi ha que són molt complertes, altres són menys complertes, però tenim censos de pacients, veiem proves, electros, veiem imatges, veiem resultats, escrivim els cursos clínics, demanem les proves, tot està amb el PC. De manera que l'activitat assistencial en un hospital té una forta, fortíssima dependència de l'ordinador. I els ordinadors no sempre estan al costat dels malalts. A la consulta externa doncs és senzill, malgrat que el pacient a vegades es queixa de que el metge està més pendent de la pantalla de l'ordinador que no de lo que li ell està explicant, no? Està escrivint quan, escolta, que no m'escolta. Bé, però això és una sala de Sant Pau, la sala dels metges. La sala dels metges té una taula, però no està ningú al redor de la taula. La taula està plena de papers. Els metges estan tots en línia, això... just abans del passe de visita i just després del passe de visita, davant del seu ordinador, buscant informació. I aquí no estan els pacients. Això és una visió normal de totes les sales. I l'àrea d'infermeria és similar. O sigui, tenim la transferència de la informació des dels ordinadors de sobretaula, on tenim tota aquesta gran quantitat d'informació, fins al costat dels pacients, que és on hi ha la interacció directa, doncs no sempre és senzill. El nostre hospital... per tenir una mica una idea, l'any 2002 es va centralitzar la gestió de pacients. Van començar el 2000 amb la implantació de SAP i l'any després d'un nucli dur, el 2002 va entrar SAP i SH i van començar amb un cens informatitzat. Abans ja estava informatitzat per una cosa del cens de consulta externa, un altre cens d'hospitalització, un altre era urgències, que estava més o menys informatitzat, eren eines diferents. A partir de l'any 2002 això era únic. Des de l'any 2003, infermeria va ser la primera que va fer un gran pas endavant i va començar a treballar amb Gacela informatitzada. I al final, mitjans del 2004, totes les sales de l'hospital estaven treballant amb Gacela, totes les infermeres. Fins l'any 2009, per diferents problemes i perquè no ho teníem clar tampoc, no va aparèixer una estació de treball clínic com la que us he ensenyat, en la qual els metges treballen realment davant de l'ordinador i encara tenim un suport en paper altíssim, no? I a més va coincidir amb el trasllat al nou hospital, el qual va ser una sinergia en poder canviar un dels temes organitzatius. I l'any 2011 i 2012, conscients del problema de mobilitat, tenim un parell d'experiències que m'agrada explicar-vos a continuació. Com ha enfocat la mobilitat? Quan l'any 2003 infermeria va començar a treballar amb Gacela, el que es va fer és el que podíem fer en aquell moment. Vam posar wifi a totes les sales del vell hospital i després, quan es va construir el nou hospital, totes les sales estaven amb connexió inalàmbrica i es va col·locar a tots els carros d'infermeria un portàtil, inclús un ratolí, vam dissenyar un ratolí, una bola, un trackball per poder-ho treballar i la gent venia a veure com eren els carros de les nostres infermeres. Els carros s'han millorat, abans eren de cer i ara són de fibra de vidre, però els ordinadors portàtils continuen estant. La realitat és que el carro funciona, però no entra a les habitacions. No sé si és un problema que antigament ja no entrava perquè era més just, ara hi caben de sobres, però no... Es queda al mig dels passadissos i encara hi ha un paper en el qual l'infermeria pren alguns datos o agafa uns datos des de l'ordinador portàtil de sobretaula i se'n va i després es transcriu al sistema electrònic. És a dir, malgrat que hi ha aquestes coses, s'han utilitzat, s'utilitzen encara, però us diria que la utilització no és... absolutament bedside, no és absolutament el capçalera del pacient i el paper continua sent intermediari per moltes coses. Quan l'any 2009 vam entrar al nou hospital, com que teníem l'estació de treball clínic, vam dir perfecte, fantàstic, meravellós, els hi posarem uns equips, unes tablets, al moment de les tablets, estaven sortint les tablets en aquell moment, ja havien sortit uns anys abans, però eren molt cares i difícils de manegar, anem a posar unes tablets i anem a intentar treballar. Vam començar amb un model, que són els Motion, que és un ordinador tablet que realment té la mateixa capacitat que un PC de sobretaula, és aquest equipament que hi ha aquí. Si mirem què ha passat amb els Motions estan dormint amb els suports a la majoria de les sales. O sigui, aquí teniu la resident escrivint els seus cursos clínics i aquí darrere podeu veure els Motions dormint amb les seves cunes, que estan carregant-se, estan muntant les coses. Majoria, no vull ser generalista,
hi ha sales, hi ha gent, en alguns llocs els han retirat i no s'han assabentat, en altres han protestat, ei, ei, que sí que l'utilitzo perquè vaig a veure el pacient. Hi ha alguns metges i algunes infermeres que utilitzen les motions, però és un percentatge baix. Per què no s'utilitzen les motions? Això ho hem preguntat, evidentment. Pues primer, perquè es triga massa en arrencar i iniciar la sessió. Com que és un PC normal, com de sobretaula, però portàtil, pues, instal·la els clients, hi ha una gestió de passwords, o sigui, triga bastant temps en arribar fins a la... Segona, la pantalla és una pantalla de polsades i no s'adapta a la nostra estació de treball clínic. Això vol dir que algunes de les pantalles, algunes es veuen molt bé, però altres, com alguns censos i alguns cursos clínics, té que haver un scroll, té que haver un desplaçament horitzontal i vertical. I això pues, emprenya molt, sobretot si no estàs sobre una taula, perquè si estàs aguantant-lo al braç. I perquè pesen pràcticament 3 quilos. La bateria és una bateria potenta perquè aguanti i no se't quedi entre pacient i pacient, però això és un pes important i no sempre és fàcil de portar-ho. I, a més, el motion no és tàctil, sinó que té un llapis electrònic específic i això no sempre tothom sap fer-ho. Té reconeixement d'escriptura, bastant bo, però quan l'utilitzen moltes persones, aquest reconeixement d'escriptura pues no és fàcil d'aprendre. L'any 2011, l'any passat, amb la gent de SAP, que estan per l'hospital i aquestes coses, pues, ens van explicar que estaven intentant fer un projecte de mobilitat, ho coneixeu vosaltres, és l'Electronic Medical Mobility equip que estan utilitzant, i junt amb la clínica de la Charité vam decidir que ens interessava el tema i que a veure què podíem fer. En realitat, el que es tracta és de generar un middleware, una plataforma intermitja, que, en el qual tot el que els diferents sistemes, no solament de SAP, sinó el PACS, el laboratori o altres sistemes departamentals, s'interrelacionen amb aquesta plataforma per un cantó i aquesta plataforma està preparada perquè intentar connectar-se o connectar-se amb algunes coses específiques pues, que en diferents sistemes. Nosaltres vam treballar amb l'iPad d'Apple, però s'estan fent coses per Android, inclús jo he vist iPhones amb aplicacions d'aplicacions de SAP amb aquest sistema. Això és la pantalla. La pantalla no té les mateixes coses que té l'estació de treball clínic ni tot el SAP. Estan seleccionades i estan traduïdes perquè estigui una mica adaptada al sistema. I aquí, per exemple, vam fer una prova a l'hospital d'usabilitat. No vam atrevir-nos a entrar en productiu, a més en productiu doncs, jugàvem el sistema i no volíem parar-ho en absolut, però sí vam treballar en sistema de preproducció, bastants metges van tenir l'iPad i van estar provant-la durant dies, i això i vam estar fent la part d'informàtica, va treballar fort per mirar si aquestes interconnexions eren possibles. Això és, els datos en preproductiu els tenim tots encriptats, automàticament, de manera que es poden ensenyar sense massa problemes. Pues aquí veieu els noms dels pacients, però el que no està encriptat és la informació. De manera que aquí veiem pues, les notes de curs clínic dels metges, pues, que es podien visualitzar, igual que els electros, la funció pulmonar, diferents aplicacions i departamentals. El cert és que es veien bastant bé. En aquesta fase pilot, què és el que vam intentar col·locar? Vam intentar col·locar pues, la informació del pacient, que això ens surt a nosaltres, com us he dit, de SAP i SH, el resultat va ser perfecte, no hi ha cap problema. El cens de pacients, del SAP i SH, també cap problema en veure-ho. Les notes de curs clínic, que és ISH-MED, i que nosaltres tenim un format especial que ens permet ordenar-les de diverses maneres, va ser absolutament transparent i fàcil de pujar, però, per exemple, vam ser incapaços de pujar pues, les imatges de radiologia, el nostre risc d'ACFA i el risc d'ACFA i el PACS d'ACFA que teníem no ens vam poder permetre, vam intentar-ho, però tens que parlar amb l'altra casa, tens que mirar com transcriveixen les imatges, hi ha temes de llicències i no va ser fàcil en aquell moment. En canvi, amb laboratori no vam tenir cap problema, podíem pujar els resultats del laboratori sense problemes i altres sistemes com els electros que treballem en una base de dades de Welcalin o els tests de funció pulmonar d'un desenvolupament propietari, cap problema. Els usuaris, encantats. Us tinc que dir que un dels usuaris va ser jo, també, jo volia el meu iPad allà per passejar, no? Jo ho he vist a les fotos, doncs, quasi immediat l'arribada dels datos, el temps d'accés rapidíssim, l'acceptació, el dia que els van treure les iPads al final del pilot ploraven, no?, els metges que les tenien. Bé. Sí, un minut, vale. Ja és l'última, eh? O sigui que ja, bueno, la penúltima. Gràcies, eh? En aquest moment, què estem ficats amb el tema de mobilitat? Per un cantó, doncs continuem amb la idea de provar iPads o altres sistemes. Estem intentant anar cap a sistemes de producció.
Hi ha problemes, problemes de llicències, tothom sap el que sap vol dir, es té que parlar d'una sèrie de temes, no? I hem solventat els problemes d'imatges i informes, això hem estat treballant de forma paral·lela i hem funcionat. Però al mateix temps estem entrant en una altra línia, i és com podem posar la imatge, els iPads no sempre solucionen totes les coses, i estem entrant en una altra línia, que és intentar que la informació estigui a la capçalera del pacient. Per això us vull ensenyar alguna cosa que ja estem començant a muntar a l'hospital. Està, o sigui, no és un projecte, està funcionant, però estem a les beceroles i ja us ho ensenyarem. És convertir les teles locals en monitors amb un braç articulat, en el qual el pacient pot pagar per veure la televisió, pay-per-view i eina de formació, i al mateix temps convertir-la en l'estació de la informació clínica. Com a conclusions, evidentment l'estació de treball clínica és el centre de la informació, d'on estan. Si l'accés a l'estació de treball clínica no és amigable, els usuaris no van, és que pervivixen. Un dels factors crítics d'èxit és el temps, i aquest temps ja no hi ha suficient com que sigui acceptable, cada vegada és més curt, cada vegada és més curt, els usuaris cada vegada són més exigents. Si abans estava 5 segons, ara 5 segons és un món, no puc estar 5 segons esperant que em surtin les dades. Les aplicacions han de ser dissenyades específicament per mobilitat, els PCs sobre taula portàtils no funcionen, han de ser aplicacions específiques. Les principals necessitats dels metges a peu de llit són veure, o sigui, consultar resultats, i demanar fàcil, una analítica, alguna cosa. Escriure notes, fer coses més llargues, ho faran al PC de sobre taula. En canvi, a infermeria, el rol és diferent. Tenen molta més necessitat de peu de llit, chequejar datos, chequejar, elles són molt més organitzades, molt més estructurades, per tant, els checklists els va molt bé i funcionen molt bé amb aquestes coses, i sobretot el registre d'administració de fàrmacs. I ara estem a la fase de comparar aquestes dues línies, que probablement no són incompatibles, que és les solucions mòbils, la informació va amb el metge o infermera que l'està utilitzant, o les solucions a capçalera del llit. I amb això hem complert. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara, a continuació, des de l'Hospital Clínic, parlaran de la informatització del mapa de llits de l'hospital com a eina de gestió del procés assistencial, concretament d'un cas d'ús d'urgències a l'Hospital Clínic. Parlaran en Santiago Iriso i Montserrat Dalmau. Antes que nada, buenas tardes y agradecer a la organización la posibilidad de estar aquí con vosotros. Lo que presentaremos hoy lo haremos en dos fases y intentaremos ir rápido e intentaremos ser visuales de cara a no acabar de aburrir, ¿no? con todo esto. Digamos, la presentación la dividiremos en dos fases. La primera fase la explicaré yo, la segunda fase la explicará, que ya es más en detalle, la explicará Montse Dalmau, que nos acompaña. Y más que nada un poco es comentar de qué va el proyecto. El proyecto, por un lado, es comentar un poco los antecedentes de este proyecto, recordar a grandes hitos el proceso asistencial, comentar el enfoque de este proyecto y la solución técnica y ya hablar directamente de la solución específicamente mapa de camas. Como situación de partida, como estamos muchos de todos nosotros, nos encontramos actualmente casi informatizados, podemos decir, no es el 100%, pero seguimos teniendo información en papel, seguimos con esto teniendo el riesgo de la duplicidad y de la inconsistencia de la información. Seguimos teniendo herramientas no orientadas a un proceso asistencial y aquí hacemos la mención al proceso asistencial. Lo haremos mención durante la ponencia porque consideramos que es muy relevante. Y también, como cada uno de vosotros sabéis, la interfaz SAP de cara al usuario final es un poco compleja, ¿no? En esto se ha hablado en estos dos días aquí más de una vez y es un tema que intentamos resolver también. A partir de aquí nos planteamos qué necesidades tenemos. Estamos informatizados, pero ¿qué necesidades tenemos? Vamos a hacer un hospital sin papel, con lo cual es registrar la información en el sistema, mejorar temas de amigabilidad en esta información del sistema, orientar esta herramienta o esta capa de presentación de la herramienta de cara al usuario final hacia el proceso asistencial y centralizar esta herramienta en el paciente. El paciente como actor relevante del el proceso asistencial.
Simplemente como recordatorio y para comentar qué es lo que hablaremos hoy, que nosotros nos centralizaremos fundamentalmente en la parte de admisión y agenda, que es la primera parte del proceso asistencial. Seguimos con el registro de la información, pruebas complementarias, interconsultas, todo lo que se hace dentro de una hospitalización convencional. Aquí no entraré muy en detalle, dejaré luego ya más tiempo para Montse, que es lo más completo. A partir de aquí nos enfocamos en un proyecto. Llamamos proyecto IPA. IPA se llama Informatización del Proceso Asistencial. ¿Cómo lo planteamos este proyecto? Necesitamos una herramienta que, además de dar soporte al trabajo diario, dé herramientas de ayuda como son gestión del conocimiento, como es la continuidad de cuidados, la orientación a problemas. Aquí no entraremos mucho en detalle de cada uno de estos porque no da el tiempo, pero hacia aquí vamos. Lo hemos montado como un puzzle, como veréis, porque es un desarrollo muy complejo y de ese puzzle hablaremos hoy de mapa de camas. Tenemos otra parte del puzzle que es la que estamos desarrollando, ya se ha comentado alguna vez, que es la parte de prescripción y administración, y los otros están en plan de desarrollo. ¿Qué solución planteamos? Y aquí tampoco quiero entrar en detalles, pero sí que tengáis en cuenta que seguimos teniendo el SAP como nuestro repositorio de información, como nuestro sistema de información asistencial, y hemos planteado una solución con una arquitectura orientada a servicios. Esta arquitectura orientada a servicios, lo que hemos hecho es conectar el SAP, conectar otro tipo de soluciones asistenciales, con un frontend único. Y de este frontend es el que vamos a intentar hablar hoy a más detalles. A partir de aquí ya, Montse, si quieres. Queda toda la parte de frontend. Hola, bona tarda. Jo us explicaré la part aquesta de frontend que deia en Santiago. El que hem fet és el mapa de llits d'urgències. Quan entrem en el que és el mapa de llits, el que veiem, la visió general és aquesta que veieu aquí. Com veieu, la capçalera és de SAP, perquè el que hem fet és integrar aquest frontend dintre de SAP. Les urgències que tenim a l'hospital, per un tema d'espai físic, són en vertical. Llavors, quan parlem d'urgències, nosaltres parlem de plantes. Quan entrem al mapa de llits, veiem un resum de la planta on estem. Aquí estaríem a la segona planta, tenim tot això d'aquí són els llits que hi ha en aquesta planta. I després hi ha un altre bloc, que és aquest d'aquí baix, que és el detall per pacient. A banda d'això, hi ha els pacients que no estan en un box en aquell moment, poden estar en una llista que és trànsit, que és un pacient que s'està fent una prova, un TAC, el que sigui, i ha deixat el box, i el box es pot reutilitzar per un altre pacient. Els tindríem identificats en aquesta llista d'aquí que posa trànsit. I després hi ha una altra llista, que és la llista d'espera. Us explico una miqueta el circuit, com el tenim muntat a l'hospital. Un pacient entra per la planta 0, se li fa l'admissió en SAP. Quan s'ha fet l'admissió en SAP, ho tenim integrat amb l'aplicatiu de triatge i les dades s'envien directament a l'aplicatiu, que és el webpad. L'infermera tria aquest pacient i un cop l'ha triat, el resultat del triatge s'envia cap a SAP, però a més s'ha fet un desenvolupament a mida en l'aplicatiu de triatge que el que fa és assignar-li un servei en el pacient. Llavors, quan el pacient ja arriba a SAP un cop triat, ja té planta i té servei destí. De tal manera que en el mapa de llits li apareix a l'infermera de la planta en aquesta llista que dèiem d'espera. Si visualitzem aquesta llista, és això d'aquí, i aquesta llista la tenim ja ordenada per nivell de triatge i per temps d'espera des d'admissió. De tal manera que l'infermera, visualment, només agafant aquesta llista ja veu el primer pacient que ha de passar a box. A més, com que normalment hi ha retards, tenim un sistema d'avisos. Què són aquests avisos? Es posa en vermell quan el pacient porta més del temps d'espera que tenim establert,
es posa en vermell. Això implica que la infermera ha d'anar a veure el pacient i el revalora. Un cop el revalora, clica sobre el vermell i se li posa així. Se li desmarca i saben que aquell pacient ja ha estat revalorat. En el moment en què es revalora, el que hem afegit també és un avís de família, perquè potser s'ha d'avisar els familiars dient que tenim un retard i que aquell pacient serà atès doncs, en X temps. Un cop, evidentment, si hi ha un box lliure, no cal revalorar pacient. S'agafa el pacient i s'assigna box. Com s'assigna box? Hem intentat que tot sigui molt fàcil, molt senzill. Seleccionen el pacient i és tan senzill com arrossegar-lo al box. En el moment d'arrossegar s'il·luminen en verd tots els llits que realment estan lliures. Llavors l'infermera faria això, passaria el pacient al box i un cop tenim el box, això és per tenir una visió general i el detall del que hi ha a cada pacient és el que veiem a baix en capsetes. La capseta, si la passem una miqueta per sobre, té icones de dietes, comentaris, al·lèrgies, factors de risc, LED, documents de voluntat anticipades. I llavors, a les icones, tot això són aquestes icones d'aquí, i llavors les icones de sota amb colors són resultats de proves. Tenim separat per icones el que és ratxos, analítica, microbiologia, proves del centre diagnòstic de la imatge i d'instituts, electros, i em sembla que no m'he deixat res, i interconsultes. Cadascuna d'aquestes icones, quan van canviant de color en funció de quan està sol·licitat, quan hi ha arribat un resultat o quan ja estan tots els resultats. Llavors això és molt útil pels metges perquè només amb un cop d'ull veuen en quina situació està. Quan cliquen dintre d'un resultat, al clicar la icona sortiria això d'aquí. Cliques a ratxos, veus les sol·licituds que tens de ratxos, sol·licituds o resultats amb el color que toca. I un cop cliques aquí dintre per visualitzar, es desplega allò que estàs visualitzant i aquí tens tot un resum que vindria a ser el que és en SAP, el Patient Organizer, organitzat per carpetes, que són les mateixes icones que tenim, i dintre de cada carpeta, cada sol·licitud amb el seu color que li pertoca. Què més tenim? Aquí tenim possibilitats de filtres. Es pot filtrar per servei, per veure tots els pacients que tens aquell servei en totes les plantes o en aquella planta. Es pot filtrar per metge o infermera. Una cosa nova que hem aprofitat al fer el mapa de llits és poder assignar-se la infermera com a infermera de referència i el metge com a metge que porta aquell pacient. Llavors, en tot moment se sap qui està portant aquell pacient. Amb aquests filtres d'aquí doncs, pots veure jo com a metge quins pacients tinc en el mateix, o en la planta en la que estic o en totes les plantes. Si ho visualitzo només en una planta, veig les caixes, se m'il·luminen les caixes que corresponen al filtre que he posat, o bé, si estic seleccionant més d'una planta, com que no podem fer-ho amb caixes, es veu en mode llista per planta tots els pacients que tens. Hem facilitat coses com el canvi de torn. Quan es fa un canvi de torn de metge o d'infermera, és tan senzill com vens aquí, et cliques aquí, se't desplega i veus canvi de torn de metge. Doncs aquest metge, i ho canvia tot automàticament. Que només volem canviar a tres perquè no es fa tot el canvi de torn sencer, sinó que s'esparteixen per box, doncs es selecciona aquí els box que es volen canviar i s'assigna directament metge o infermera d'aquells boxos. Això ho vam implantar encara no fa un mes. Ara, a final d'aquest mes, estem a punt d'implantar això d'aquí. Això és unes teles grans de 46 polzades que es posaran a cada planta que permeten visualitzar a cop d'ull l'estat de tots aquells pacients. Ara veureu molts colorines perquè això és un prototip que hi ha tots els colorins possibles, però en una planta no hi haurà aquests colorins ni tantes dades. Els colors representen el servei del pacient. Però aquí el que veurem és quin professional està pendent de fer alguna cosa sobre aquell pacient, que és aquest grup d'aquí. Llavors veurem si aquell pacient està pendent d'interconsultes, si en cas d'interconsultes veurem de quins serveis han de fer la interconsulta, si estan pendents de proves, que per nosaltres proves seria CDI i coses d'altres instituts,
o sigui, es distingeix el que són rajos, perquè rajos no pertany aquí, sinó que està aquí perquè ho fa un auxiliar sanitari, tot el que no sigui rajos està dintre de proves. Llavors, si un pacient està pendent de trasllat, com que tenim les plantes, doncs apareix aquí en quina planta està pendent d'anar. Quan la planta el pugui acollir, es traslladarà a la planta, però mentre no, està a la planta origen i ja està identificat en quina planta ha d'anar. Llavors, això d'aquí és els pacients que poden ser altables. Això són els pacients que ja tenen l'alta mèdica feta i estan pendents de l'alta administrativa o bé d'ambulància. I això són els pacients que estan pendents d'ingressar amb el servei que ha de fer l'ingrés i que estan a l'espera de llit que aquest servei tinguin lloc. Tot això que es mostra en aquesta pissarra, en el mapa de llits, com afectarà? Doncs en el resum aquest que us deia, hi haurà en un quadradet el professional que està pendent de fer alguna cosa sobre el pacient, que seran aquests d'aquí. La resta de coses d'aquí no es visualitzaran al mapa de llits, i en el detall de la capseta també hi haurà només aquí en un quadradet petit el professional que està pendent de fer alguna cosa. Les cosetes aquestes en vermell, que abans m'ho he saltat, són avisos de decisió del metge. El pacient porta X minuts en espera de resultats o del que sigui, i surt un avís de que el metge hauria de prendre una decisió, o bé ingressa o no ingressa, potser li han arribat resultats. I l'última, com una mica com a conclusions, la solució tècnica aquesta adoptada de web service, de SOA4SAP, el que permet és reutilitzar molts els desenvolupaments. Ara estem treballant també en mapa de llits d'hospitalització i hi ha molts web service que ja els readaptarem tal qual. Llavors, l'impacte de construcció serà menor. L'eina per part d'usuaris ha estat molt ben rebuda, amb un alt grau d'ús. Realment ha millorat moltíssim de treballar amb això a treballar amb SAP. La facilitat d'ús de l'eina ens ha permès molt poques hores de formació, amb 40 hores presencials de formació, que aquestes 40 hores inclouen la posada en marxa, ja està tothom funcionant plenament. I el que va ser essencial va ser la implicació dels key users per garantir la qualitat del producte i la implantació. I amb això acabo. Moltes gràcies. Bé, un torn de preguntes. Hi ha alguna pregunta a fer? A mi se m'acudeix el Xavier, quan estava explicant tots els problemes que presentava, jo pensava, bueno, doncs fots un ordinador al costat del llit i ja està. I tu has dit, bueno, doncs aquesta és l'opció. Però per què s'ha trigat tant en fer-ho? És a dir, cost, perill d'espaiar-se, jo què sé, quin és el... Primer, ha de complir molts criteris. Primer, que no és qualsevol ordinador, està al costat d'un pacient. Segona, hi ha una infraestructura. Heu vist aquestes pantalles, tenen sobre un braç articulat. L'habitació del pacient, per un arquitecte és d'una forma, però pels usuaris és d'una altra. Hi ha el sillot on se posa, després hi ha una sèrie, les habitacions són dobles, no sempre és fàcil bellugar-se a dintre. Aleshores, les solucions... Hi ha llocs que tenen ordinadors o grans monitors a la pantalla, per exemple. No és fàcil. El cost, així entre nosaltres, molt baix. Si no dic cap tonteria, el cost és zero. Per què el cost és zero? Perquè els senyors que gestionen la televisió són els que t'ho posaran. O sigui, és canviar el concepte de televisió, el concepte de, sí, posa'm la televisió i cobra la televisió, però jo vull que sigui algú més que una televisió. I estan encantats. Per tant, és una solució que pensem imaginativa, el concurs ja el tenim nosaltres firmat i acabat i aprovat, i començarem breument a fer proves d'aquestes. El monitor a l'habitació té un altre tema, que no l'he entrat aquí per comentar, que és el tema de la confidencialitat de les dades. Aquest no es pot deixar un monitor amb dades del pacient, i el que hem parlat, inclús del propi pacient, que és amo de les seves dades, però hi ha coses que igual momentàniament s'han de justificar i explicar. I tampoc pot ser que estigui veient la pel·lícula i doni un botó i li aparegui allà la història clínica i coses pel mig, no? O, per exemple, estigui veient la pel·lícula i digui, escolti, deixa la pel·lícula que vull explorar-la, escolti, que jo he pagat la pel·lícula. Tot funciona tipus streaming i coses d'aquestes organitzades per veure, no, hi ha logística. Aleshores, el truco, estem jugant amb això, això estic parlant d'hipòtesis i de projectes que tenim i pensem que va bé, és fer funcionar els televisors
tipus monitor, però metge o infermera, que estan identificats, i tots anem amb el nostre xip, aquests no porten, Xavier, però bueno, ja tindrem el xip o l'RF, al passar la banda, automàticament desconnecti, pari la funció de monitor i identifiqui el professional i li doni l'accés a la planta. Això té un avantatge afegida, i és que el que millor controlarà que aquest senyor estigui en aquell lloc és que és el sens és automàtic. Si jo tinc un monitor al capçal d'un llit, la informació que hi ha a aquest capçal, el senyor que cobra, que ho muntarà, sap perfectament a qui li té que cobrar. Per tant, jo sabré, quan entri els datos clínics, que aquell monitor correspon a aquell pacient i per tant tinc una informació localitzada, amb la qual m'he saltat com tres clics. Molt interessant. Sí. Ho sé, però és... Si s'obren, a vegades són... Bueno, parlem amb la casa, aquesta. La meva pregunta és... al Xavier. Per la Pilar, no? I, molt interessant i ha estat molt bé la conclusió que has dit al final, no? D'aquelles línies estratègiques, m'ha agradat molt. Però també em preocupen una mica, Perquè la pregunta va... Això, la gerència o les direccions, us ho comptabilitzen com a activitat assistencial o ho feu... de més a més. A veure, això cada... està bé la pregunta. Hi ha dues coses. Primer, que el professional que està, diguem, de guàrdia durant 15 dies per contestar els comentaris i que s'ha encarregat de penjar l'article que sigui, doncs disposa d'un espai a la seva agenda per fer aquesta feina, no? Per tant, d'alguna manera consta que el professional està fent allò. Això ho pacta senzillament amb el coordinador del CAP i ja està, és parlar-ho directament amb el coordinador i ja està. Però d'altra banda, a més també aquesta línia de treball doncs, ha format part de les DPOs, del que diem les DPOs, o sigui, dels nostres objectius de l'any. No? Per tant, doncs, si s'ha assolit... El projecte i ha sortit bé, doncs hem cobrat uns objectius a final d'any. O sigui que sí, sí que estem, diguem, està reconegut com a feina que fem i a més remunerat. Uh-huh. He respost bé? Gràcies. Jo sé. Sí, jo tenia una pregunta, en tinc dues, una per la Montserrat i una per la Pilar. Per la Montserrat, tot aquest sistema que esteu muntant de la localització i estat i ubicació i assignació de llits, ja l'heu posat en marxa, ja l'esteu avaluant, entenc. Sí, el que és el mapa de llits, sí, el que no hem posat en marxa és la pissarra aquella que he mostrat al final amb tots els colors, allò ho posem en marxa a finals, bueno, finals de mes, o sigui, dia 30, ja... Perquè a mi el que més m'interessava era saber la capacitat i la operativitat real d'actualitzar la dada del llit. Com els professionals actualitzen l'estat, la demanda... O sigui, entenc que deu estar vinculat al funcionament SAP, del qual jo no he tingut l'aplicació pràctica mai en cap centre, però entenc que perquè això sigui útil realment, com podem garantir que està constantment actualitzat i refrescat el sistema per part del professional. Hi ha el... Em sembla que m'he oblidat, però a lo que era la pantalla hi havia els minuts que feia que s'havia refrescat, des de l'últim refresc, hi havia una icona per refrescar. Llavors el professional contínuament estan utilitzant aquells PCs, llavors està refrescat contínuament perquè cada vegada que fas una acció allò es refresca de forma automàtica. Però amb tot i això, el que hem dit és, i ja hi estaven acostumats perquè em sap passar el mateix, hem dit, sempre fixeu-vos l'estona que posa que no s'ha refrescat, els minuts, i si veieu que fa uns quants minuts, primer refresqueu. És àgil, hi ha un refresc que només refresca el que és tota l'ocupació dels llits i va molt ràpid. No hem tingut problemes en aquest sentit. La segona pregunta. La segona. El refresca la sí? Pantalla. Sí? Sinó que els professionals administratius, metges, infermeres, sí? Realment registrin
l'acció. Sí, és que és registrar, per exemple, si faig un canvi de llit, és arrossegar el pacient d'un llit a l'altre. Llavors, això a SAP et genera tot el que et generi, et canvia el pacient de llit i el que fa és, un cop ho ha fet, refresca automàticament el mapa de llits. Llavors, el mapa de llits el veus refrescat i no tens sensació de que perds molt temps. És només arrossegar, clic, i ja se't refresca i tens sempre el cens actualitzat. Sí, ara sí, no? Agrego una cosa más. Toda esta necesidad, que es un workflow, aquí tenemos sí, claramente un workflow de actividad, porque es un tema delicado, lo han pedido ellos. No lo hemos comentado, pero todo este gran proyecto, el que define la estación de trabajo, el que define la herramienta de trabajo, es el usuario final. Y esto es una necesidad que nosotros realmente nos costó entender. Entendimos los riesgos de que si no se actualiza un estado de paciente, el paciente puede estar incluso haberse ido y la enfermera va a hacerle alguna acción. Con lo cual, esto lo hemos comentado mucho y aquí queda. Y hemos intentado al máximo automatizar estos cambios de estado, ¿no? Pero bueno, eso es una herramienta que ellos han definido así, han querido seguir trabajando así manualmente y de momento no nos ha pasado factura. La pregunta per la Pilar, i retomant una mica el que ens deia l'Esther Limón en la taula anterior, que ens deia qui fa estudis cost-eficiència? Valorem de tots el tema de funcionament amb xarxa, estic referint-me, tot l'ús de TICs i de xarxa. Qui fa cost-efectivitat? Qui calcula? Qui ho estudia? I, d'altra banda, com se senten beneficiats o com se senten recompensats tant professionals com usuaris? I la pregunta és, heu fet algun estudi qualitatiu més desgranat de tot el tema del blog? Doncs de moment no hem fet cap estudi. Portem 6 mesos i de moment encara no, però realment és una de les coses que tenim en ment, doncs, de poder fer, potser una mica més endavant. Sí que et puc respondre sobre això que deies, com se senten els usuaris, no? Una mica la satisfacció que pot haver. Jo et puc dir la meva percepció des de la consulta, que la gent, els papes, quan venen a la consulta, els que van entrant i així m'ho van dient, no? Ah, està bé el blog, doncs em sembla molt interessant, està... Bueno, tot això, aquests comentaris hi són a les consultes. A banda que també, doncs, alguns dels comentaris que hem rebut, d'aquests comentaris que dèiem que hi ha, doncs eren d'això també, no? De felicitació per la iniciativa i, bueno, pensem que això ja diu bastant, no? Tot i que no és un estudi, però bueno, serveix una mica per tenir una idea així a rasgos generals de la percepció, no? De la població. I en quant a la satisfacció dels professionals, doncs, el fet de que això, de que cadascú pogués dir, doncs mira, jo m'implico fins aquí, jo amb escriure els articles ja en tinc prou, i els han escrit i ja està, o els que estaven més engrescats són els que estem fent d'editors i tot això, bueno, ja és una satisfacció, no? El poder portar endavant un projecte que ens sembla interessant, doncs ja és satisfactori de moment. No sé si responc al que em preguntava, sí? Molt bé, alguna pregunta més? No? Bé, doncs aquí finalitza aquesta mesa i a continuació farem, recordo, als socis que vulguin participar en l'assemblea de socis, que els encoratjo a que hi siguin, perquè, bueno, perquè a més és la desena assemblea de socis, no, la desena assemblea no, la dotzava, no? Onzena, sí. La onzena, perquè són 10. La onzena assemblea. I demà, recordo, us esperem, perquè hi ha 2 conferències magnífiques, el cafè de sempre, que és magnífic també, i les experiències de les empreses entre les 2 conferències, que us recomano que vingueu. Moltes gràcies. Gràcies. Perfecte, moltes gràcies.